Au. Després de la pausa, començarem amb la següent sessió, amb la recta final de la jornada, que és la taula rodona. Primer de tot, voldria fer un agraïment als companys de la Comunitat de Pràctica de Mediació Penal Juvenil per tot aquest any de treball que els ha portat a organitzar aquesta jornada i que ens està permetent aprendre sobre aquest tema no especialment tractat de la justícia restaurativa, i a la Sheila i a la Laura, que han estat coordinant el grup de Comunitat de Pràctica aquest any. També un agraïment pel Centre d'Estudis, que ha tingut cura de totes les qüestions pràctiques organitzatives de la jornada, i per suposat a vosaltres, pel vostre interès en la justícia restaurativa. I en definitiva també gràcies als companys de la Comunitat de Pràctica, perquè m'han ofert aquesta oportunitat de tornar-me a trobar amb mediadors, que això sempre és quelcom molt positiu. Llavors, per la taula rodona comptarem amb tres experts. D'una banda estarà el Nick, que aportarà la seva vivència personal i l'experiència des del context del Regne Unit, la Catherine des del context de la part flamenca de Bèlgica, i també comptarem amb la Lídia Casadevall, que és mediadora de justícia juvenil de l'equip de Girona i també és membre de la Comunitat de Pràctica de Mediació Penal Juvenil. La Lídia és llicenciada en filosofia, treballadora social, i ella aportarà aquesta experiència de la mediació penal en l'àmbit de Catalunya, centrada més en l'àmbit de justícia juvenil, però des del context de Catalunya. Llavors, perquè tingueu una mica una idea de quina serà la mecànica de la taula rodona, els companys de la Comunitat de Pràctica han estat preparant una sèrie de qüestions, de preguntes que tenen molt interès en que es puguin abordar des d'aquesta dinàmica de diàleg entre els tres experts, entre aquestes tres òptiques i contextos diferents d'on provenen. I llavors el que farem serà, jo aniré formulant aquestes qüestions, que inicialment les llançaré a un d'ells, però la idea és que després entre ells puguin establir un diàleg sobre el tema en qüestió, i intentarem, l'objectiu és que sobretot hi hagi temps perquè vosaltres també pugueu formular preguntes a la taula, i deixarem ben bé un temps generós, que si jo em despisto estic segura que m'indicaran. I en principi aquesta és la forma que tindrem ara de tirar endavant. Ells tindran aquest micròfon, però llavors sí que intentarem que sigui tot molt clar i potser més pausat perquè entre ells també puguin dialogar i hi hagi la traducció simultània, que pot ser que no interfereixi, diguem-ne, que no dificulti la comprensió. Doncs, sense més preàmbul, potser podem formular la primera pregunta, que era per a quin tipus de delictes o conflictes podia ser més convenient comptar amb una víctima substitutòria o una víctima subrogada. No sé si, Catherine, podries començar. Okay. Bé, se sent? Em senten? Per quin tipus de delicte? Doncs seria complexa donar una resposta general a aquesta pregunta, però parlant des de l'experiència que nosaltres tenim amb els grups de diàleg formats per infractors i víctimes, en aquest cas, sens dubte, es tractava d'infraccions més greus, evidentment amb la influència del fet de que es van produir a la presó. Aquest és un aspecte pràctic, però alhora penso que també és important centrar-nos més en casos més greus, perquè crec que aquest mètode funciona bé si realment hi ha un impacte en les víctimes del delicte. Per tant, jo no diria que cal excloure infraccions menys greus, però sí que és veritat que com a organització nosaltres escollim començar
treballar amb les infraccions més greus, perquè nosaltres pensàvem que el benefici que podíem obtenir segurament estava aquí. Després, si pregunteu per quin tipus de delicte o conflicte, conflictes o delictes sobre la propietat o persones, en aquest sentit, quin tipus de delicte, doncs nosaltres hem escollit, com a mínim durant aquest primer projecte pilot, no seleccionar segons el tipus d'infracció. Nosaltres sabem amb moltes infraccions diferents, perquè això aporta també diferents elements i diferents perspectives al nostre debat. Tot i això, hem observat que víctimes i infractors de casos més o menys semblants connecten més fàcilment dins del grup. Per tant, en el cas del projecte de seguiment que nosaltres desenvoluparem ara en els propers anys, intentarem també treballar amb grups centrant-nos en infraccions específiques. Per exemple, estem llançant un grup de diàleg amb víctimes infractors d'infraccions de trànsit i estem explorant també un altre grup que pot treballar amb persones que s'han vist implicades en casos d'abusos sexuals dins d'un centre. Aquest seria una miqueta més complexa i caldria dedicar més temps a desenvolupar i pensar en aquest concepte. Per tant, com a resum, nosaltres vam començar amb infraccions diferents. La idea era no excloure cap infracció, però sí que he d'afirmar que hem estat prudents, sobretot també perquè era el nostre primer projecte, per incloure infraccions d'infraccions sexuals o delictes sexuals. I això ha estat perquè nosaltres sabem que la seva posició dins de la presó és diferent i delicada, i fer-los fer participar dins d'un grup no estàvem segurs de que això no els exposaria a problemes quan després tornessin al grup de presoners dins de la presó. Per tant, nosaltres no estem convençuts de que calgui excloure'ls d'aquest tipus de grup de diàleg, però segons una primera experiència nosaltres hem considerat que era prudent no incloure'ls. Per part de la víctima, sí que hi havia una víctima d'abusos sexuals dins del grup, és a dir, que no és que nosaltres vulguem excloure aquest àmbit de la nostra, del nostre projecte. Voilà, primera impressió. Sí. Ara parlaré des de la meva experiència com a víctima substitutòria i el treball que jo faig a Sick Mortuary. Penso i sé que nosaltres rebem víctimes de diferents tipus d'infraccions i la meva opinió és que qualsevol opinió és molt potent i conec algunes persones que han passat per casos de robatoris, han estat atacades amb unes històries molt poderoses i hem sentit aquestes persones explicar les seves experiències dins del nostre programa. Per tant, penso que aquesta feina de la víctima substitutòria pot considerar tot tipus d'infracció, tot i que quan nosaltres pensem en delictes de tipus sexual és una miqueta més complexa i s'ha de gestionar més curosament. Per tant, sí, per a mi tracta de la història i de l'impacte del delicte. Està clar que hi ha infraccions més serioses on la narració pot ser més poderosa, però caldria tenir una actitud oberta i considerar tot tipus d'infraccions. Normalment són els voluntaris els que fan aquest tipus de feina, per tant hem d'estar oberts a qualsevol persona que tingui una narració interessant o una història interessant que explicar. Nosaltres, jo parlaré una mica de totes les reflexions que nosaltres hem anat fent, no? A través del grup de treball, i que una mica contestàvem tots aquests dubtes que teníem, no?
que coincideix molt amb el que ja han dit la Catrin i en Nick, de que nosaltres creiem que aquests processos s'haurien de fer sobretot quan creiéssim que poden ser beneficiosos per, bueno, per la víctima, no? Que ja està clar que quan tenim, quan podem fer una trobada, doncs creiem que aquests processos restauratius sempre són molt més beneficiosos. I per tant, com més greu pugui ser el delicte, doncs més important serà, no?, que puguem fer la trobada i que pugui haver un contacte entre dues parts. Naturalment parlàvem de que ens interessa que tant de cares amb l'investigat, no?, o el que seria l'infractor, quan veiem menors, que veiem un risc de reincidència important, doncs mirar quin mètode podem utilitzar per tal de que no hi hagi una reincidència. Igualment amb la víctima, no?, quan veiem una víctima que està molt afectada i potser no podem localitzar el seu investigat, doncs bueno, intentar, no?, que cada cas individualitzar-lo per trobar quin ha de ser la seva mètode de resolució. I és aquí la gràcia, no?, i on abans, no?, ja deia la Catrin i en Nick, de que participaria tot aquest aspecte més creatiu. Nosaltres a nivell de dia a dia també tenim incidència amb el temps, no?, judicial, que això també impacta, és a dir, hi ha casos que potser si no tenim suficient temps ja marcaran la resolució, no?, i en aquest sentit potser també hi hauríem de continuar pensant. Bueno, bàsicament la idea seria també tots aquells processos que veiem que l'infractor ha de fer un treball d'empatia, no? Serien els casos que seria especialment interessant, no?, per poder, perquè a través de la trobada serà quan realment això es podrà fer d'una manera més profunda. Doncs moltes gràcies. Potser una mica heu obert diversos, no?, diversos dels temes que estaven pensats. La Catrina ha fet esment de que, no?, arran de l'experiència dels primers grups, els va semblar que potser era més positiu fer grups de víctimes i ofensors que haguessin participat en tipus de delictes similars. No sé si el Nick pensa el mateix o una mica quina és la vostra experiència amb el Sycamore Tree Project, i en relació amb això que el Nick també comentaves, la dificultat, no?, de trobar víctimes que s'oferissin a fer aquesta feina, una mica quins, no?, quins són el perfil o el tipus de requisits que busqueu, no?, en aquestes víctimes. So I think to be... que per ser una víctima substitutòria, com he dit abans, al llarg de la meva xerrada, és a dir, ser la víctima d'un delicte que està disposat a anar a parlar amb els infractors, doncs, per mi, suposo que va ser una miqueta per casualitat. I, com ja he dit, va ser el resultat d'algunes de les conferències on vaig anar. Però si penso en els criteris o el perfil de la típica víctima substitutòria, primer, com ja he dit, cal estar disposat a fer-ho, preparat per fer-ho. Cal que hagi passat un temps des del delicte per estar emocionalment preparat a participar en aquest tipus de feina. Segons la meva pròpia experiència personal, jo estava molt enfadat durant els primers mesos i anys després d'aquest delicte, i hauria estat molt erroni per part meva participar en un projecte com aquest, perquè emocionalment no estava preparat encara. Però penso també que tothom és diferent en aquest sentit, perquè he conegut a persones que només havien passat 2 o 3 anys després del delicte i ja estaven preparats per ajudar. Per tant, hi ha un moment, un recorregut cronològic que cal recórrer per estar preparat a fer aquesta feina, i penso també que, almenys en el meu cas personal, passa per la justícia restaurativa i parlar amb algun dels criminals que van assassinar el meu germà em va donar una confiança i una estabilitat, com una mena de resiliència per poder parlar
i explicar el que havia passat sense emocions, sense ràbia, i per crear el desig de compartir la meva història i ajudar els altres. Després, una altra cosa que m'agradaria esmentar de la feina que faig com a víctima substitutòria és el factor cronològic. He arribat a... Tinc un cap molt comprensiu que em dona molt de temps per fer tota aquesta feina. I no és fàcil, perquè no tots els empresaris són tan comprensius per donar-nos temps de la feina per treballar. El que jo faig és anar a les presons durant la jornada laboral i de vegades anar a una presó requereix tot el dia, és un procés molt llarg. Per tant, les hores que un dedica a aquesta feina és important i cal tenir aquest temps. I l'última cosa que m'agradaria dir, pel que fa al perfil necessari per fer de víctima substitutòria, és que cal ser cuidadors i no fer una sobrecàrrega de la víctima substitutòria, una sobrecàrrega emocional. Requereix molta força adoptar aquest paper i és veritat que jo tinc molta passió per ajudar els altres, però un s'ha d'obligar a no fer un excés, perquè llavors pot tenir una repercussió emocional forta i negativa. I... molt bé, sí, aquí. Ah, no, només m'agradaria dir també que... el tema dels professionals i dels voluntaris. Penso que el paper que jo tinc és sobretot a l'àmbit del voluntariat, perquè ser voluntari significa que ho vols fer i que no... quan parles, parles d'una manera natural, no és que estigui assajat, parles de la teva història, no? Si ho professionalitzes, està massa polit, massa preparat, massa poc natural si ho prepares. I penso que aquest tipus de feina realment és per persones com jo, que realment ho volen fer com a voluntàries per ajudar els altres. Nosaltres estaríem, bueno, quan ho discutíem al grup, no, molt d'acord amb això de que deia ara Nick, no, la importància de l'autenticitat amb aquests processos, i per tant defensàvem d'alguna manera que la gent que participa ha tingut de ser víctima, no, per poder connectar, per conèixer les conseqüències, per viure i per sentir-ho, perquè bàsicament, no, el que estem promocionant és un tipus d'experiència no intel·lectual, sinó sensitiva, és a dir, que puguis viure, que passin coses, que passin emocions, no? I per això teníem dubtes, perquè si no pensàvem, fins i tot posàvem l'exemple de que si poguessin participar víctimes que no haguessin viscut cap delicte, fins i tot ho podríem fer actors, no? I dius, és que no és això, el que es tracta és que sigui real i que sigui autèntic, perquè sigui potent, perquè el que veiem amb les trobades és que clarament tothom detecta si les coses són d'acord i de veritat que diem o si no, no? Aleshores aquí hi ha una mica tot, que és molt important tot això. Nosaltres també pensàvem que podrien una mica respondre, si més no, a l'hora de buscar, no, víctimes, fins i tot gent que pertany a una determinada associació, no? Jo que sé, una associació, per exemple, que hagi viscut violència de gènere, no? També per trobar una mica, que ara això que deia en Nick, no, de gent que coneix, que ha sigut víctima poder directa o indirecta, no? però que vol fer alguna cosa més, que hi ha aquesta voluntat, no? I necessitat de conèixer, de també una funció educativa, socialitzadora, és a dir, que té una mirada més enllà i que sobretot pensa que aquests processos són útils, és a dir, el que no podem fer és fer que participi algú que no hi creu o que no pensa que pot ser útil per l'altre i per un mateix, no? Això seria un win-win d'alguna manera, de que tothom, no, hi hauria de poder treure, no, no un benefici, però sí a nivell, bueno, moral i ètic, créixer, eh? Nosaltres parlàvem d'això bàsicament. Sí, estic totalment d'acord amb molt del que s'ha dit fins ara i afegiria
també, que jo optaria per voluntaris i no per professionals, pels mateixos motius. Potser seria interessant també dir que estic totalment d'acord, Nick, amb tu, que com a víctima has d'estar prou fort com per fer-ho. I en els grups de diàleg que nosaltres hem organitzat... Ah, no em senten bé, si no m'apropo al micròfon. Vale. Els grups de diàleg que nosaltres hem organitzat teníem víctimes que estaven en diferents fases d'enfrontar-se al delicte, i això no ha estat cap obstacle ni cap problema, sinó que nosaltres vam pensar que les víctimes que encara estaven passant per aquest procés de lluita amb el que havia passat van sentir-se ajudades perquè podien intercanviar sentiments amb persones que estaven més avançades en aquest procés. Per tant, aquests grups de diàleg tenen un format diferent al que fa el Nick, perquè el Nick va a diferents grups aportant les seves anècdotes amb l'intercanvi, i en aquests grups de diàleg que nosaltres organitzem, doncs és un grup on participen les víctimes i els infractors en un mateix grup que celebra diferents sessions, i on torna a començar de zero amb un altre grup nou. Però això planteja un altre tema que potser voldreu debatre més endavant, perquè això significa també que cada vegada cal crear un nou grup amb noves víctimes. I segons la nostra experiència, ha estat molt més difícil arribar a la víctima que a l'infractor. Però potser això en parlarem després. Una altra cosa que m'agradaria afegir. Segons el nostre projecte, també cal veure el percentatge entre víctimes i infractors dins del grup. És a dir, que els dos facilitadors que preparen també la sessió, després de fer les xerrades preliminars amb persones interessades en participar, pensàvem també si la gent, si el grup funcionaria bé junt, si encaixarien, és a dir, si la química era la que havia de ser. Doncs no sempre és possible, i el format en el que tu treballes, Nick, és diferent, però com el procés és un procés fet completament pel grup, nosaltres vam pensar que, com a mínim, en aquest primer projecte pilot era important pensar des d'aquesta perspectiva. Després mirem el perfil dels participants. Nosaltres també vam pensar que era important considerar l'actitud, l'apertura d'aquestes persones, i té a veure una miqueta on som pel que fa fer front al delicte. Però també podem trobar-nos amb persones que estan totalment atrapades en la seva pròpia perspectiva i que farien de dominadors d'aquest grup, tant infractors com a víctimes. Per tant, en les primeres converses preliminars que els facilitadors tenen amb persones interessades en participar, intenten també esbrinar si estan prou obertes com per anar més enllà de la seva pròpia perspectiva, perquè si no, això constituiria un obstacle per fer avançar el grup. I això ho fem primer a partir d'una conversa, però un cop arrenca el grup, treballem amb un protocol. És a dir, que tothom que participa firma el mateix protocol on es comprometen a ser respectuosos, intentar ser constructius i altres coses. Dins del protocol també hi ha una descripció del procés, és a dir, quines són les normes que aplicarà el facilitador, etc. És a dir, que es tracta d'un marc molt i molt específic, perquè el contingut és molt obert. La gent pot introduir temes, fer suggerències pel debat, però és molt important que com a mínim hi hagi un marc establert que sigui molt clar. Precisament la Catherine acaba de parlar d'un aspecte important, que és el tipus de preparació, no?, que es fa amb víctimes i infractors a l'hora de participar en aquest procés. Tots heu parlat de diferents aspectes que són importants, no?, que poden estar en diferents fases, potser
no, de l'elaboració del delicte. En l'experiència belga creieu que això ha estat positiu? En li comentava que potser, no, és important que, o pot ser, pot ajudar molt que ja s'estigui en una fase més d'acceptació, no? I comentàveu que precisament, la Catherine comentava, no, aquest protocol, aquest marc tan clar que se'ls transmet a les víctimes i entenc que també els ofensors a l'hora de començar un procés així, de participar en un grup. No sé si el Nick i la Lídia voldrien compartir una mica el tipus de... Bueno, ja heu dit que havia de ser una cosa molt genuïna, no? Que no fos assajada, no? Però tot i així imagino que el Nick, amb la seva experiència, també hi va haver una preparació, no només per la conferència que va tenir amb l'infractor, sinó un cop després, no? Per participar en el Sycamore Tree Project. Una mica, quina és la preparació que tu vas rebre i quina preparació reben també els ofensors, i després la Lídia també, si vol intervenir. Sí, penso que cal millorar. Pel que fa, almenys la meva experiència en el procés de preparació. Jo vaig començar tot això, bé, torno a començar. Si tornem a la meva conferència sobre justícia restaurativa. La preparació va ser òptima. Vam tenir diverses setmanes de reunions i dos cops l'any per poder organitzar tot això des de totes les perspectives de la conferència o la reunió que anava a tenir amb l'infractor, entre jo i l'infractor. Per tant, la preparació que em van donar com a víctima directa de la conferència podria dir que és òptima, segons la meva experiència i l'experiència del Regne Unit, on vam tenir dos facilitadors que ens van ajudar a passar per aquest procés. Després, en el treball que després he anat fent amb les presons, amb les víctimes substitutòries, la meva preparació no s'ha formalitzat i he començat a fer tota aquesta feina amb una sèrie de pautes. Per exemple, he parlat amb diverses persones que han passat per aquest procés abans i he rebut el seu suport i la seva guia sobre com explicar la meva història, quin tipus de respostes obtenim dins dels grups i el fet de que transcorre un temps per estar emocionalment preparat per aquesta trobada. Però realment, des del punt de vista de la preparació, és individual. En el meu cas, m'he assegurat de que volia, o tenia ben clar el que volia dir, tenia clar quina era la meva història, però penso, com hem dit abans, que gran part del que fem com a víctima substitutòria ha de venir del cor i s'ha d'explicar pràcticament de manera espontània. No ens podem preparar gaire per aquest tipus de feina, però sí que estic d'acord en que nosaltres hem de reflectir una miqueta més sobre com volem guiar i donar suport a les víctimes substitutòries en la feina que fan. I de moment és massa informal aquest treball. Nosaltres ens plantejàvem que, a veure, d'alguna manera per trobar els criteris, no? De com saber si teníem una víctima, si la víctima substitutòria, no? Podria participar en les trobades i ens plantejàvem quines, bueno, des de quines preguntes o com ho hauríem de fer. Però nosaltres pensàvem que havíem de seguir els mateixos criteris de viabilitat que seguíem amb qualsevol altra víctima. És a dir, no veiem que hi hagués d'haver un canvi substanciós en res. És a dir, no? Tens una altra víctima que ha tingut un altre procés, el seu procés, però això no vol dir que no tingui, el que deia abans en Nic, la narrativa, no? Com ha viscut el fet, la seva experiència, la seva idiosincràsia que dona, que personalitza exactament, no? El que li ha passat. I això tindria a veure després amb la manera que ell ho transmetria, no? En el moment de la trobada. I nosaltres creiem això, que havíem de buscar les víctimes substitutòries exactament el mateix que buscaríem en qualsevol altra víctima. I igualment amb els infractors o les parts investigades. És a dir, que trobéssim aquesta actitud, aquesta voluntat de reparar i amb el plus, no? De demanar-los als infractors, no? Aquesta generositat també de voler
mediar o fer un procés restauratiu amb algú que no és directament la seva víctima. És a dir, no? Les dues figures, tant investigat com infractor, no treballen amb algú que directament no han perjudicat. No? I això pensem que dona també un plus o un extra d'una mediació, no? Que moltes vegades són segurament les que realitzem, no? Que cada víctima treballa amb el seu infractor directe. És un altre escenari, no? Que crea noves coses. Sí, seria això. Doncs molt bé, i crec que cada vegada ja ens anem visualitzant més, no? Com pot funcionar això. Una mica ja entrant més, no? Després de la preparació, ja entrant en el que podria ser, no? Les trobades, tant sigui de l'infractor o de la víctima amb un grup, de diverses víctimes, de diversos infractors, o bé aquesta trobada individual entre una víctima substitutòria i un infractor. Bueno, crec que una de les qüestions que es plantejaven és que precisament en aquests processos restauratius, quan no hi ha una víctima substitutòria, sinó quan és un procés amb les persones directament afectades, és important que hi hagi un cert nivell, un cert grau de legitimació entre un i l'altre, no? Que hi hagi un reconeixement de l'altra persona, d'alguna manera, no? Tot i que és algo que s'acaba treballant, no? En el decurs del procés, però sí que és important que com per començar hi hagi una mica aquest camí fet. I una de les preguntes que es plantegen és si en aquests processos en els quals hi participen persones que no han estat vinculades pel mateix fet delictiu, sinó que han viscut experiències diferents, aquest procés de legitimació i de reconeixement es produeix de la mateixa manera o pot veure's afectat d'alguna manera? I una mica també com es pot fer més restauratiu, no, aquest procés, si és indiferent una mica que sigui un grup de víctimes o un grup d'infractors o bé doncs una víctima substitutòria un a un, no? Quin tipus de procés pot tenir un efecte més restauratiu per les parts? Nosaltres, des de les hipòtesis de voler construir, no? I haver-ho encara no haver-ho portat a la pràctica, pensàvem que una mica es distingia del que havia explicat la Catrí, no? Així, no? Nosaltres pensàvem que segurament seria interessant reproduir el mateix escenari dels fets pròpiament delictius que s'havien produït, és a dir, que si hi havia un infractor i tres víctimes, doncs reproduir-ho en el moment de la trobada o la mediació, de fer-ho bastant de manera paral·lela, no? I després d'això que tu deies, Clara, de la legitimació, nosaltres creiem que aquí és on rau un punt molt central, no? Que és precisament amb aquests criteris de viabilitat que abans estudiàvem, no només haurem de legitimar a l'infractor i a la víctima, no? Entre ells, sinó el mateix procés de mediació, no? És a dir, per això necessitarem que les persones que participin, no? Des de trobin útil el procés, vegin el benefici i creguin, i tot això, no? És una cosa que s'ha de construir i que el mateix facilitador ha de poder ajudar a construir a totes les parts. Yeah, I think... Efectivament, des de la meva experiència personal, clar, jo parlo com a víctima d'assassinat, en aquest cas, i sovint parlo amb grups de persones que potser estan afectades per diferents delictes molt i molt diferents. Eh? Molts dels perpetradors amb qui parlo doncs tenen imputat algun delicte de tràfic de drogues, per exemple. I també n'hi ha que estan doncs imputats per assassinat o condemnats, millor dit, per assassinat. Jo crec que el que més importa és el poder de la connexió entre víctimes i perpetradors. Cal que hi hagi una estructura sòlida en el procés de mediació, cal que hi hagi bons mediadors i mediadores i cal que hi hagi un temps per al debat i per fer un seguiment sobre el procés. Aquesta és la meva experiència. Quan entrem, no sabem com sortirem. I sovint aquest període de reflexió entre la setmana 3 i la setmana 6, a què he fet referència abans, és bàsic. Perquè en aquest procés de reflexió, en aquest període de reflexió,
doncs veiem com les persones que han atès el curs han reflexionat sobre els continguts de la setmana 3. En el curs que jo faig, com a mínim, és així, oi? Jo crec que es tracta de posar una fita per a final de curs. Cal que la història de la víctima substitutòria cali entre la població reclusa i que generi reflexions i pensaments al respecte. I don't think this is an easy question. Crec que sigui una pregunta gens fàcil de respondre. En els grups de diàleg, el que tendeix a passar és que sovint comencem doncs, en un pla de sers humans. I diem, som aquí en tant que sers humans amb experiències diverses i heterogènies i som aquí per compartir aquestes experiències diverses. Jo crec que no cal entrar tant en aquest marc mental d'intentar un reconeixement mutu entre les parts, no. Per a mi es tracta de posar la humanitat a sobre la taula, tornar a lo essencial, allò que és essencial. És a dir, en la primera reunió que es manté, probablement cal que sigui una reunió llarga per conèixer-nos uns i altres. I, clar, això no pot adoptar un caire massa personal, eh? No. No hem de parlar de la vida privada necessàriament. Ara bé, sí que hi ha metodologies que ens permeten abordar els temes que volem. I això genera una connexió molt ràpida, eh? I a més genera un vincle entre persones. Persones que sovint tenen molt poc en comú, eh? Baixar aquest nivell tan bàsic ens permet, jo crec, entendre que tenim moltes coses en comú, uns i altres. I això genera una base sòlida per tal de passar a una següent sessió on podrem parlar de què és ser víctima, què és ser perpetrador, des d'una òptica poder més tranquil·la i més personal. I gràcies a aquesta primera sessió jo crec que hi ha més escolta activa entre les parts. Jo no crec que tingui a veure amb la metodologia i de com en sigui de definida. No, jo crec que es tracta de tornar a allò que és essencial. Així és com jo ho sento. Bueno, jo crec que precisament no? És una resposta que en el fons ens porta molt a lo que és la pràctica, no? De qualsevol procés restauratiu al final, quan no? Moltes vegades com a mediadors ens podem trobar amb la dificultat de com enfocar un cas perquè no pot haver-hi encara molta distància o és un delicte molt greu. Al final, no? La resposta que ens donem sempre és aquesta, no? Humanitzar i treballar des d'aquest vessant. Així que jo crec que té molt sentit i al final doncs, bueno, no? No deixa de ser com una mica intentar recuperar els principis, no? I els bàsics, com diu la Catrín. Potser una mica traient un tema que, no, que els companys comentaven que havia estat una mica controvertit, no, en els seus debats i les seves reflexions. Ells es pregunten una mica doncs, quin ha de ser el paper, tot i que potser ja s'ha respost, no, però jo llenço la pregunta i si la Lídia la vol reconduir, quin ha de ser el paper que se li ha de donar a aquesta víctima substitutòria, no? En els processos, que jo imagino que també varia molt en funció de si és en un procés d'una víctima i un ofensor o si és una víctima amb un grup, no? Però el debat era si havia de ser pròpiament com a part en el procés, com, no? Prenent el rol de víctima 100%, o bé se li ha de donar un paper més de suport al procés de responsabilització o al procés rehabilitador de l'infractor. No sé si Lídia vols començar. Nosaltres, precisament per això que dèiem, no? D'aquesta voluntat de començar a construir-ho o a tenir experiències en aquest sentit, no? Suposo que ens ho imaginàvem més, no? Com investigat i víctima, i per tant sí que pensàvem d'alguna manera que seria més fàcil veure-ho, és a dir, ai, espera, de
Ara m'he perdut. Quina era la pregunta? Ah, sí, si persona, sí, com a persona, perdoneu, eh? Si com a persona de suport o més, com a part, no? Nosaltres dèiem, bueno, aquí hi havia debat en el grup, vale? Perquè per un costat pensàvem que si érem els mateixos mediadors, no? Qui anàvem a buscar la víctima, clar, d'alguna manera tu estàs creant un escenari perquè, per trobar una víctima perquè aquell infractor pugui aprendre i tingui una experiència vivencial. Per tant, era clarament una persona de suport. Però alhora, no, per intentar preservar aquesta naturalitat i aquesta autenticitat, tampoc pot ser, no té cap sentit malmetre, no, aquesta mediació dient el que ha de dir. És a dir, és un joc d'equilibri, no, delicat. No? I per això dèiem que segurament era una barreja de les dues coses. És a dir, deixar que aquella víctima substitutòria té la manera de veure, de viure, de sentir-ho, no? Deixar que tingui la seva pròpia manera de ser i d'estar i de valorar tot el que li digui l'investigat, no? I alhora, clar, comunicant que també es fa tot aquest procés perquè aquest infractor, no? Creiem que és la millor manera que pot resoldre i que afavorir que no torni a danyar a ningú més. I una mica, bueno, era bàsicament això el que nosaltres detectàvem. Jo crec que és una pregunta molt i molt difícil de respondre, sens dubte. Tal com tu comentaves, es tracta de trobar un equilibri, en el sentit que, esclar, víctima substitutòria és part del procés, sí, això és així, en molts sentits del terme, perquè, esclar, un altre cop, tornant a la meva experiència personal, d'una banda, ens han de percebre com algú que entra al grup per formar part de l'equip, no? Al 100%. Per tal de debatre, doncs, tots els temes que es posin sobre la taula, sobre la justícia restaurativa, etc. Ara bé, al mateix temps, en tant que víctima, ens cal mirar les coses amb certa perspectiva, perquè aquest grup ha de tenir un procés propi, ha de tenir un espai d'independència, d'exploració d'allò que s'està vivint i d'interioritzar tot el debat. Ara, amb la presència activa de la víctima, això es fa més difícil, jo crec. Una de les coses que jo crec que són especialment potents, quan jo vaig a les presons a fer feina i quan parlo amb perpetradors, els grups de preguntes i respostes, no? A mi m'encanten. Anem al grup, parlem amb el grup. Jo, per exemple, els dono mitja hora, aproximadament, hi ha un debat de mitja hora, i després els repartim en grups de 4 o 5 i els deixem que debatin i que parlin sobre el que han sentit per tal de promoure la interiorització dels continguts i dels sentiments. I això jo crec que ens dona insights molt potents sobre si realment han assimilat o no el que s'ha debatut. I a mi em fan preguntes interessantíssimes, eh? Els perpetradors em fan preguntes interessantíssimes, coses en què jo no havia ni tan sols mai pensat. A vegades jo crec que sí que cal que siguem part del procés. Ara bé, al mateix temps cal deixar un marge, cal apartar-nos, cal fer un pas enrere i deixar que el grup també treballi sol i interioritzi els continguts. Sí, és un equilibri delicat, sens dubte. Quin nivell de participació, quin nivell d'implicació, és que, esclar, és subtil, depèn molt també del format, de la feina que s'estigui fent, grups grans, grups petits, etc. For me, des de la meva òptica, jo crec que el més important, i s'ha dit en repetides ocasions, cal buscar l'autenticitat de les víctimes substitutòries. I en aquest sentit jo tinc la sensació que quan treballem amb el que avui en dia anomenem víctimes substitutòries, però que no deixen de ser familiars o víctimes de delictes no relacionats amb el que s'estigui tractant, és a dir, segueixen sent víctimes i segueixen sent perpetradors. Aleshores, en tots aquests casos, jo no parlaria tant de víctima substitutòria, no.
en el sentit que tothom pot aportar una experiència autèntica de victimització i de sentiments negatius. No és com un substitut. A vegades, no és com si, a vegades diem bé, és com si fossin la segona opció, no? El segon plat. No, també són víctimes. Aleshores, jo crec que si aquesta autenticitat hi és present, anirem bé. I acabarem tenint el mateix paper que qualsevol altre. En aquest sentit, jo crec que les víctimes substitutòries, si tenen una experiència autèntica, han de tenir el mateix paper que si fos una víctima directa. Ara bé, potser també és interessant referir-nos ara a una recerca experimental que s'acaba de publicar i és una de les poques recerques on es parla específicament sobre les víctimes substitutòries. És un àmbit infrainvestigat. Nosaltres sí que duem a terme recerques, etcètera, però hi ha una manca de recerca. Hi ha molt, molt poca literatura que ens pugui inspirar. Ara bé, aquesta recerca que sí que existeix posa de manifest el següent, i és que per molts perpetradors resulta més senzill compartir els seus sentiments més profunds, els seus remordiments, el seu penediment, i compartir les seves idees sobre què faran en el futur, si ho poden fer amb una víctima substitutòria, perquè la presència de la seva víctima directa és intimidatòria. Amenaçant. Amenaçant és la paraula que fan servir a la recerca. Jo diria que és més aviat intimidatori. Oi? És tan difícil afrontar la víctima directa que poder no arribarien tan lluny. La recerca també diu que és una dada sorprenent, però és una conclusió inequívoca. Per tant, això jo crec que és un indicador de que en el cas d'alguns tipus de delinqüents específics, les víctimes substitutòries són probablement fins i tot una millor solució, o una solució que els pot ajudar més que no pas la confrontació directa amb les seves víctimes directes. Molt, molt útils, jo crec. Potser podem passar a un aspecte més pràctic, no?, que plantejaven els companys, que era com realment es fa aquesta cerca, no?, de les víctimes, com s'arriba a contactar amb persones que puguin estar interessades en voler ajudar i en compartir la seva història. S'ha comentat en diferents ocasions que es pot contactar, no?, amb associacions de víctimes de diferents delictes com a una font, no?, de possibles testimonis. No sé si la Catherine, la Lídia i el Nick volen compartir una mica no?, qüestions més pràctiques sobre com s'ha fet en els diferents contextos en els que han estat treballant. Yeah, I think we're missing an opportunity. Jo crec que estem perdent una oportunitat important, en molts casos. Quan jo penso en la meva oportunitat personal, en la meva experiència i com vaig arribar a ser víctima substitutòria, a vegades podríem dir que és molt com per casualitat. Recordo que jo tinc un amic, una amiga, la Mandy, la meva facilitadora del sistema judicial, i ella em va ajudar molt en aquesta reunió amb el CRAIC de què he parlat abans. Va ser una molt gran oportunitat la que em va donar un dia. Un dia em va enviar un correu electrònic i em va dir: què penses tu de fer això, de treballar a presons? I això, de fet, haig de donar en paral·lel als meus debats amb el meu col·lega Ray Donovan, víctima també d'assassinat del seu fill. I ella em va dir: per què no vens a una sessió amb mi? Vaig a una presó aquí a prop. I per què no vens i veus el que hi fem? I vaig dir-li: val, sí, fem-ho. I me'n recordo, arribar-hi,
i dir, uau, quina connexió. I aquesta va ser, diguem-ne, la inspiració que em va dur a fer el que faig avui en dia. Ara, per contestar la pregunta, quan miro enrere, el sistema de... o les associacions de víctimes tenen per davant una oportunitat enorme de donar suport a les víctimes que puguin treballar també com a víctimes substitutòries. Les associacions són una font clau. I després hi ha un altre tema. Les persones que han passat per la justícia restaurativa, doncs són sovint persones que tenen una gran experiència en l'àmbit i és molt més probable que s'hi sumin, que no pas aquelles persones que no hagin optat per la justícia restaurativa. Jo no tinc un argument moral a favor de la justícia restaurativa, però sí, és una dada. Aleshores, jo crec que hem d'ajudar més a les víctimes, hem de generar consciència, els hem d'ajudar a entendre quines oportunitats genera en totes dues bandes, i és la manera de convèncer. És bàsic. Clar, els perpetradors són a presó. Aquests són un grup, diguem-ne, fàcil d'arribar perquè ja sabem on són. Els informem, els donem oportunitats, etc. Aleshores, això és fàcil. Ara, pel que fa a les víctimes, vam començar amb una campanya de sensibilització, vam contactar amb el servei de mediació, i nosaltres sabíem que hi havia un grup de víctimes interessades que volien aprofundir la seva història, comunicar, i això va ser una font, també. Aleshores, també vam donar informació a professionals que treballen amb víctimes i també a associacions de víctimes. Vam fer una carpeta, també, amb informació. Per tal de difondre aquesta informació. I, a més, vam deixar còpies d'aquestes carpetes doncs, a biblioteques, a hospitals, a llocs públics, per tal de generar consciència, també. Ara, mirant enrere, això no va servir de gran cosa. No ens van arribar gaires sol·licituds de participació. Per tant, cal millorar molt aquests procediments, especialment sabent que la nostra iniciativa girava entorn a buscar noves persones que volguessin participar en mediacions i no vam obtenir massa respostes. Va ser poc eficient. Ara bé, prou eficient, si veiem tota la tasca que hem fet per difondre, per informar, jo diria que el resultat no va ser gaire interessant. Un cop sí que tenim gent nova, aleshores és fantàstic. Ara, atraure gent nova és molt més complexa. A més, és un format amb què la gent no està massa familiaritzada. Un grup de debat amb perpetradors i altres víctimes, diu la gent. Uf, què és això? Aleshores, jo crec que el fet que sigui nou, que sigui novedós, és un obstacle, és un llindar que no hem superat. I a banda d'això, em sembla a mi que el testimoni d'altres persones que han participat en processos de justícia restaurativa és un argument per tal que s'hi sumi gent nova, per tal que generi consciència i per tal que hi hagi una major massa crítica. Si hi ha qui veu que ha estat útil per altres, això atrau a molta gent nova. Ara bé, és quelcom amb què hem de parar molta atenció. Mm.
víctimes, bueno, pensàvem això, no? En possibles associacions, i naturalment, bueno, nosaltres treballem a l'equip de menors, no? Amb l'equip d'atenció a la víctima, que treballa, no? Justament amb totes les víctimes que, no? Que el seu infractor ha sigut menor, per tant, aquests seríem els que tenim més a prop i que, per tant, no? Hauríem de treballar i perquè ens poguessin, no? Facilitar, i ells també, no? com a professionals que treballen amb víctimes directes, no? Naturalment pensem que víctimes que ells hi haguessin atès en algun moment, no? Que potser fins i tot haguessin passat per un judici, però que després volguessin fer un procés restauratiu, és a dir, ells tenint totes les víctimes al cap, no? Podrien veure, no? quines víctimes podrien ser candidates. I fins i tot també l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, no? Que treballa amb adults i que, bueno, i poden, si treballen amb tot tipus de víctimes, ja no específicament amb menors, per tant seria una manera de començar a fer el que dèiem, una borsa de víctimes. Nosaltres en tots els processos de mediació també hem tingut víctimes que hem pensat, no? que hem vist que els ha sigut molt gratificant i que fins i tot ens ha dit, home, si puc algun altre dia tornar a ajudar algú, o, és a dir, és clarament, són processos que donen sentit, no? I que donen vivències que són significatives per a les persones, i per tant la gent que una mica ho ha provat, no? També té ganes a vegades de compartir-ho, no? Jo estem d'acord nosaltres amb que a nivell social queda molta feina per fer, no? Perquè si la mirada social és molt punitiva, no? Hem de mirar poder en quin moment, no? Pot aparèixer la justícia restaurativa, potser com deia en Nic, potser al cap dels anys, no? Potser a vegades necessitem que primer hi hagi un judici i que després, no? Hi pugui haver el procés restauratiu, però aquesta manera que si la mediació o els processos restauratius ja costen, no? Fer-ho amb víctimes substitutòries encara semblaria que podria ser més dificultós. I l'altra cosa és això, tot el tema de les associacions que treballen, per exemple, amb el que seria LGTB, no? Associacions que treballen, per exemple, amb tot el tema de la transsexualitat, bisexualitat, no? Àmbits específics com la violència, no? Víctimes de violència, que pensem que poden ser i que a nivell tindrien una funció educativa i social molt, molt potent i molt interessant per a ells també. I això seria una manera de difondre-ho i de fer-ho proper més a tota la societat, no? Que la societat sàpiga tots els beneficis. L'altra cosa que també voldríem destacar és que sovint s'ha parlat de les víctimes amb por de no utilitzar les víctimes, no? La mirada que hi podia haver era que no utilitzéssim les víctimes per reconduir l'infractor, no? Però la mirada o la gràcia de tot això que estem parlant jo avui aquí, bueno, tenim el cas d'en Nic, no? Que és un clar exemple, no? que es veu, no? De dir, dona molta oportunitat a les víctimes, és a dir, obrim tot un nou ventall de possibilitats també per al propi procés de les víctimes, perquè puguin deixar de ser víctimes estigmatitzades i amb tant de patiment, no? I segurament amb víctimes substitutòries, a vegades és això que deia la Catrín, que ens dona la possibilitat potser de que els infractors vegin coses que segurament també els hi plantejaries les seves víctimes directes. I potser sí que pot ser un camí, no? Per ajustar-nos després a la víctima directa. És molt interessant que pugueu aportar tot això perquè se'ns obren, no? Nous espais de reflexió. Just about... Volia afegir un punt. Jo crec que les víctimes substitutòries i la feina que fem com a víctimes substitutòries també poden contribuir a que la justícia tingui més recursos. Jo crec que un dels objectius o dels resultats positius del que fem és que generem, doncs, més debat entre víctimes i perpetradors, i això, sens dubte, una de les conclusions a què hem arribat és que els perpetradors sovint diuen: ah, doncs ara jo vull conèixer la meva víctima, ara sí que estic preparat o preparada. És com si el procés que fan amb les víctimes substitutòries fos un primer pas per després poder confrontar la víctima directa. És molt difícil, no sempre passa, però a vegades sí. Per tant, jo crec que poder som un mitjà per tal de generar més trobades finals entre víctimes i perpetradors.
Doncs no sé si us sembla bé que obrim el torn de preguntes. Crec que hem repassat bastants aspectes, no?, que s'han anat entrellaçant i que ens ha donat peu a compartir reflexions molt interessants, tant des de l'aspecte més pràctic com des de l'aspecte, no?, més teòric i de principis. Llavors, no sé si hi ha algun micròfon per la sala. Sí, aquest. I si algú té alguna pregunta... No us ha suscitat cap inquietud, cap qüestió que vulgueu preguntar? És per la Catherine. M'ha interessat molt la idea dels grups de diàleg i pensava en quin tipus de formació tenen els facilitadors, algun tipus de formació dinàmica de grups o com es planteja, si hi ha una formació específica per portar aquests grups. Era un programa pilot, per tant... també ha estat experimental, per les persones que ho han desenvolupat. Encara no estem en la fase de tenir un programa que es pugui repetir, repetir i repetir. Sí que és veritat que ara sí que el tenim i ho podem tornar a fer, però les persones que van fer aquest primer projecte pilot eren pioners. Per tant, no estaven específicament formades, sinó que ells mateixos havien desenvolupat el programa. Però el que és molt important és que des del principi nosaltres vam optar per desenvolupar un projecte en col·laboració amb altres professionals. És a dir, que per explicar-ho, la iniciativa va venir de la nostra organització i els mediadors van actuar com a líders, però sí que des del principi van implicar a professionals treballant amb víctimes i amb infractors. I junts van desenvolupar aquest concepte. I per tant, els facilitadors del programa eren un mediador i el professional treballant amb víctimes. I nosaltres vam pensar que era important combinar la perspectiva dels diferents professionals per poder ser prou sensibles pel que fa a les dimensions de tots aquests grups. I alhora, també va ser una estratègia. Una estratègia que va consistir en treballar de manera conjunta en diferents disciplines, més enllà de les fronteres dels camps professionals, i per poder desenvolupar aquest programa. I un dels efectes de l'avaluació va ser que un grup de professionals, que com a mínim a Bèlgica sovint és força escèptic, les persones que treballen amb les víctimes, doncs repentinament van poder veure com aquesta manera de treballar des d'una perspectiva restaurativa era molt beneficiosa per a les víctimes, sense distingir en quina fase del procés de fer front al delicte tenien. És un projecte innovador on participaven víctimes i infractors, però alhora també pels professionals treballant en aquest camp. És a dir, que no només pels mediadors, sinó també pels professionals que treballaven amb víctimes i infractors, i sens dubte ha trencat algunes barreres divisòries entre aquests professionals. En un futur, per tant, penso que les persones que actuïn com a facilitadores seran formades o estaran preparades a partir del nostre manual, que és el que reuneix tota l'experiència i moltes coses que cal considerar per com preparar-ho, com crear-ho, com avaluar, etc. Hola. Aquí a Catalunya, amb la justícia juvenil, nosaltres treballem bàsicament les pràctiques restauratives.
majoritàriament en fase presentencial, abans del judici. He entès que vosaltres, tant Nick com Catrien, parlàveu d'intervencions amb persones que ja estaven condemnades, que ja havien passat pel judici. Voldria saber si hi ha alguna experiència en aquesta fase d'abans del judici. Moltes gràcies. És una pregunta molt adient. No és que no hàgim tingut aquest tipus d'experiències. Perdó, és un dels àmbits que m'agradaria explorar. I sé que hi ha persones com jo que van a les escoles, per exemple, i parlen amb adolescents vulnerables i amb joves que potencialment podrien convertir-se en infractors. És a dir, que és molt poderós el fer servir d'experiències com la meva per anar potser a les escoles i parlar amb sectors més vulnerables i que estan potser més predisposats a cometre un delicte i explicar la nostra experiència. És alguna cosa que m'agradaria fer personalment, però que encara no he fet. I potser una possibilitat que exploraré en el futur. Però no, de moment no tinc cap experiència en aquest sentit. Jo he parlat d'aquests grups de diàlegs i m'estava referint a grups de diàleg a les presons, és a dir, que nosaltres treballem amb presoners, però això no vol dir que tots ja hagin passat pel judici. Dins del nostre projecte, la fase judicial per la que passen les persones no és un factor de selecció, és a dir, que tant en el cas de les víctimes com dels infractors, podria ser que el procés legal està en fase de prejudici o postjudici. Sí? Penso que molt més important és on es troben aquestes persones quan es tracta de fer front al que ha succeït. A Bèlgica també aquesta fase de prejudici pot ser força llarga si parlem de delictes greus, o sigui que podria ser que un ja estigués treballant amb víctimes i infractors prejudici, o sigui, abans de passar per un judici. Trin i en Nick, que no sé si ho coneixen o que segurament es referia al meu company, és que aquí, a Catalunya i a Espanya, quan hi ha aquests processos, moltes vegades fem la trobada de mediació o el procés restauratiu i això facilita que després ja no hi hagi judici. És a dir, a través d'aquest procés restauratiu, si hi ha acord entre les parts, ja després ja no és acceptat per la fiscalia i pel jutge i això ja finalitza aquí tot el procés. Era res, una nota més. Well, I just want to say something. Afegir quelcom al respecte, perquè penso que això és important. Si el procés restauratiu és com una preparació, no és una preparació d'un judici, però sí quelcom que s'ha de fer abans d'un procés legal, oi? És això? El procés que finalitza l'expedient judicial és el procés restauratiu, sigui a través d'una mediació, a través d'una reunió restaurativa, i això és el que valida, o sigui, la fiscalia i el jutge valida el procés restauratiu i arxiva i sobreseix l'expedient. És a dir, no hi ha una sentència de culpabilitat respecte a aquells fets. Els acords que han arribat a les parts és el que dona la finalització a l'expedient judicial. I en aquest sentit, aquests processos, no, si són acordats per les parts, també té un clar benefici tots dos, perquè ja no hi haurà celebració de judici. També hi hauria l'opció que el fiscal o la persona que instrueix digués: d'acord, s'ha fet la mediació, però igualment farem judici. Però això passa sobretot a adults. A menors, normalment, si finalitzem, es tanca tot. Es tanca tant la responsabilitat penal com el que seria la responsabilitat civil. Tot el tema econòmic, també. Okay. Això són especificitats dels sistemes, però que, no?, defineixen. Yeah,
something that I would keep in mind is to... El que jo recordaria és que jo no sé com funciona aquí la mentalitat dels fiscals, però si ho veuen com suficient i no cal continuar amb el procediment després, doncs a Bèlgica, com a mínim, sí. Els fiscals esperen resultats molt concrets, eh? És a dir, que l'infractor juvenil farà alguna mena de feina compensadora, es disculparà, farà algun tipus de voluntariat, és a dir, que això són coses que no estan presents de manera específica en els grups de diàleg que nosaltres organitzem a Bèlgica ara, i per tant, per fer que sigui un procés que sigui acceptat com a suficient, llavors probablement això requerirà treballar amb els fiscals, que són els que decidiran després el cas. No sé si ho he deixat prou clar. M'estic imaginant, per exemple, que la mediació és suficient i ha estat un pas important per molts fiscals a Bèlgica. Per tant, si nosaltres treballem amb mètodes alternatius, el resultat específic pot ser menys tangible, fins i tot. Per tant, penso que requerirà també treballar amb aquest grup de professionals per fer-los ser conscients de que tot això té efectes considerables també i resultats específics, i que potser amb això n'hi ha prou pels casos amb els quals estem treballant i que val potser la pena no celebrar un judici addicional. Espero haver-ho deixat clar. Sí. Hola, bon dia. Moltes gràcies pel testimoni que ens han aportat els dos ponents, tant la Katrin com el Nick. Moltes gràcies, és molt emotiu i molt important, penso. M'ha sorgit un dubte que tindria com dues parts. El primer és que m'ha semblat entendre que la seva ponència es referia a persones adultes. Aquest treball en grups i tot aquest treball que ens han explicat es referia a persones adultes. No sé si és així o no. I si això seria transportable de la mateixa manera o com l'apartat juvenil, el públic juvenil, diríem, no? I també, jo sé que potser no és el lloc, però m'ha sortit el dubte de i aquí què es fa amb adults? Es fa algo similar? No es fa res? En quina fase està? Sé que potser no és el lloc, però com que jo no sóc de l'àmbit de la justícia, també seria, m'agradaria, no he volgut sortir d'aquí sense haver fet aquesta pregunta, tot i que em podeu dir, doncs mira, no sabem, no et podem dir què. He volgut fer la pregunta. Gràcies. D'això que parlava la Katrin, aquí moltes vegades quan parlàvem d'aquests processos, per acabar el tema, quan parlem d'aquests processos que fan joves, a vegades sí que es finalitza tot l'expedient, a vegades es realitza una activitat educativa amb els joves, que el jove fa hores de voluntari, bueno, de voluntari, és a dir, una mica s'acorda entre les parts de quina manera o de quina manera pot ser reparada la víctima, i la víctima pot acabar, no decidint, però sí participant o dient què necessita per ser reparada. Hi ha casos molt, molt greus que naturalment van a judici i que segurament després, en un últim moment, no? O després es farà una mediació postsentencial. Però vull dir que hi ha tot un ventall, no? Tant pre, que finalitza l'expedient, com mixta, com només judici. És a dir, sí que la legislació ens permet, amb menors, amb justícia juvenil, aquesta varietat, cosa que no passa amb adults, que algú que, no? que en tingui d'adults pot comentar. Jo he treballat, com he dit al llarg de la meva xerrada, amb tot un ventall d'edats. He parlat amb grups de 18 a 21 anys, és a dir, no són juvenils, però sí que són criminals joves. I bé, potser estem parlant en aquest cas de 16 anys. I després he parlat també, evidentment, amb criminals adults que ja estan a la presó. I penso que aquesta pràctica, que consisteix en
ser víctima substitutòria és igual de ponent al llarg de tot aquest ventall de diferents edats. I sí que veig diferents reaccions. Quan parlo, per exemple, amb un grup d'adolescents de 18 a 21 anys, per exemple, comparat amb el fet de parlar amb un grup d'adults, sovint trobem que els adults són més... tenen una reacció molt més emocional i, en canvi, el grup de més joves, d'adolescents, de criminals més joves, entenen més el que els estem dient, però la seva experiència de vida és diferent. Per tant, la seva comprensió de l'impacte que tot això té és molt diferent també. I penso que quan un és un adult ho rep d'una manera molt diferent. I cal pensar en com tant adults com joves reben aquesta informació, perquè és molt diferent, només perquè la seva experiència de vida és diferent i també la seva percepció de l'impacte i les conseqüències és diferent. It is true that we have... que nosaltres només hem treballat amb adults, ara, amb víctimes i infractors adults. Per tant, no puc realment parlar d'experiències amb infractors juvenils. Penso que aquest grup probablement sí que seria possible treballar amb ells i potser seria efectiu també en el cas de l'àmbit juvenil, però penso que els temes també serien més o menys els mateixos, però la manera de presentar aquests temes i el tipus d'exercici que caldria fer amb ells, el tipus de diàleg que caldria establir fent servir diferents instruments, sens dubte, s'hauria d'adaptar a la vida i al món d'aquesta població més jove. Penso, per tant, i és una hipòtesi, és una intuïció, que sens dubte seria possible i útil també crear aquest tipus de grup de diàleg, però caldria adaptar el concepte. Que ha formulat sobre si hi ha un programa de justícia restaurativa per adults. Aquí tenim la sort que tenim la coordinadora, que Hola. Exposarà breument. Què es fa amb adults? Sí, a Catalunya s'està treballant amb programes de pràctiques restauratives d'adults entre penats i víctimes. El programa de justícia restaurativa acull aquestes pràctiques restauratives sempre i quan el penat o el seu equip de tractament ho demana. Demana posar-se en contacte amb la víctima perquè ella ha fet un procés de reflexió personal i de formació dins de la presó que li ha permès arribar a la conclusió que necessita demanar disculpes o necessita parlar amb la víctima que ha perjudicat. Això es fa a Catalunya i ho estem treballant amb... bàsicament amb tres centres penitenciaris. L'un és Lledoners, l'altre és Joves i l'altre és el centre de Lleida, el centre penitenciari de Ponent. És complex. És complex perquè s'ha de fer un treball amb el penat que requereix de molt d'esforç, perquè en realitat ells en un principi són ells les víctimes. És a dir, una persona que està dins de la presó necessita molt de temps per treballar amb ell, per fer-li entendre que ell realment no és la seva víctima, no és la víctima. La víctima és una altra persona que ha de reparar i que ha fet mal, no? Per això potser la Catherine també ens pot explicar com treballen, no?, amb aquests grups, perquè els penats necessiten molt de temps per saber també de què estem parlant, què és la justícia restaurativa, què vol dir reparar la víctima. És a dir, són conceptes que no hi arriben fins segurament al final, quan estan ja quasi en un tercer grau. És a dir, que han fet una sèrie de cursos de formació, els cursos d'empatia, de valors, etcètera, etcètera, i ells no reflexionen sobre què vol dir reparar la víctima, no? Per tant, doncs és complex treballar amb el penat i sobretot després la trobada en la víctima. M'ha interessat molt el que heu dit
de fer un primer treball amb una víctima substitutòria abans d'enfrontar-se amb la víctima autèntica, la seva, no? Perquè això també permetria al penat fer tot un treball que potser ara ens falta fer, no? Més que res pel tema d'empatia, de connexió, de patiment, d'explicació, de comunicació, no? Ho he trobat molt interessant i crec fins i tot que ho posarem en pràctica. El que sí que vull dir és que sí, que a Catalunya s'està treballant en pràctica restaurativa amb adults, entre penats, que es volen comunicar amb les seves víctimes. Això es fa. Bueno, i precisament no, aquest treball que es fa en el marc d'un programa que treballa en diferents fases del procés penal. És a dir, el programa de mediació, que ara actualment es diu Programa de Justícia Restaurativa, va néixer com a programa pilot el 1998 amb adults, precisament per part de mediadors que portaven ja una molt bona experiència treballant amb menors en la mediació penal juvenil, i des de llavors, des del 2000 que es va consolidar el programa, s'estan duent a terme nombrosos casos, no?, en diferents partits judicials, i també no, el programa, els protocols concrets en presons per treballar amb persones que estan penades a la presó, però el marc del programa és ampli, es treballa amb persones tant per demanda de l'infractor com per demanda de la víctima, a la fase no, prèvia al judici, la instrucció, durant el judici, posteriorment, i amb tot tipus de delictes. L'avantatge o desavantatge, segons per on es miri, és que el marc legal regula poquet, regula una mica més que abans, però regula poc la justícia restaurativa, i per tant l'única limitació que hi ha és delictes de violència de gènere en fase d'instrucció. Aquests temes no es poden tractar en el programa de justícia restaurativa, però qualsevol altre tipus de delicte es pot treballar des del programa sempre i quan es donin les condicions de viabilitat. I bueno, jo crec que s'han treballat diferents programes i diferents pràctiques per l'experiència, no?, de tants anys, també amb casos en els que no, hi ha hagut víctimes genèriques que, no, contra el medi ambient, contra la salut pública, s'han buscat, són casos més excepcionals, però s'han buscat fórmules també per poder treballar. És a dir, que realment el marc legal, com que és tan poc estricte per adults, hi han entrat diferents casos i diferents situacions, i bueno, doncs, han sorgit també necessitats. Jo crec que precisament el poder treballar amb víctimes no directes d'aquell delicte dona moltes altres opcions a moltes situacions i moltes persones que accedeixen al programa i que a vegades doncs, costa trobar la manera, no, de donar-nos una resposta. No sé si he respost la teva curiositat. Depèn, hi caben totes les opcions, val? La idea és a demanda de les dues parts, per ofici judicial, és a dir, moltes vegades quan arriba el procediment al jutjat, el jutge creu que abans cal passar per un procés restauratiu, pel que sigui, perquè per la relació entre les parts, pel tipus de delicte, etc. A vegades són els advocats d'una de les parts que demana passar per un procés restauratiu, a vegades és fiscalia també que deriva algun cas que creu que la víctima necessita d'una manera especial ser reparada, etcètera, etcètera. Està obert i bàsicament el que ha dit la Clara, que ho ha explicat perfectament, amb les tres fases del procediment judicial, és a dir, amb instrucció, en fase d'enjudiciament i en fase d'execució, que és el que estàvem parlant amb els companys. M'agradaria afegir el que s'acaba de, alguna cosa sobre el que s'acaba de dir respecte al fet de que sovint els infractors se senten víctimes, és un fenomen conegut, i en els grups de diàleg nosaltres, de manera específica, perquè sabem que aquesta realitat existeix i està present en la seva experiència, fem alguns exercicis que ja estan incorporats per posar aquest problema sobre la taula. Un dels exercicis és
que tenim a la nostra motxilla personal, què portem amb nosaltres com a persones, com a víctimes, com a infractors o com a éssers humans. Aquest és un moment en el que això s'integra com a part del debat. I no només es tracta de victimitzar les víctimes, sinó que els infractors també poden portar la seva experiència de victimització en el passat. I aquesta és una fase molt important. És un element molt important que cal considerar per poder evolucionar i més anar més enllà. És a dir, que sens dubte, nosaltres no intentem seleccionar els infractors que ja estan llestos per disculpar-se i per interioritzar el fet de que són ells els infractors i no només les víctimes. És a dir, que el grup no és un criteri de selecció, perquè forma part d'un procés que nosaltres podem oferir per mirar tots aquests aspectes i per poder avançar en aquest sentit i enfrontar-nos també a altres víctimes. I això sovint ajuda. Interessants, que donen molt per pensar, però aprofito l'ocasió dirigida amb el Nic, si podria compartir dintre d'aquest procés restauratiu que ha fet personalment, si va ser extensiu a la seva família i si va ser com es va una mica gestionar, i no només amb la seva família, sinó amb altres situacions que hi ha participat com a víctima substitutòria. Gràcies. És una bona pregunta. Pregunta sobre la meva família. Els meus pares i el meu germà gran no van voler participar i no van voler conèixer el Craig. En el cas de la meva situació, jo estava en un altre lloc comparat amb el meu germà i els meus pares. Crec que cada víctima, víctimes de la meva família, jo vaig perdre el meu germà, els meus pares van perdre un fill, el meu germà gran va perdre un altre germà. Tots passen per diferents trajectòries al llarg del temps i els meus pares no estaven preparats. Jo crec que mai estaran preparats per fer justícia restaurativa, ni conèixer el Greg ni el Carl. El meu germà gran igual, a fer front d'una manera molt diferent a aquest problema, perquè ell no vol parlar del que va passar, i ho respecto. Però sí, penso que des d'una perspectiva familiar em van respectar, estan molt contents per la meva opció, però he de ser molt prudent, perquè he après moltes coses sobre la mort del meu germà que no volia compartir. Sempre hi ha un perill quan optes per aquest camí, perquè aprens coses a les que t'aferres, i jo no puc parlar amb els meus pares d'algunes coses que he après sobre la mort del Simon, perquè són massa doloroses per compartir-les, però sí, penso que com a família m'han recolzat molt amb el que he fet i s'han adonat que era molt important per mi. Hola, bon dia. A mi m'agradaria conèixer l'opinió de la taula en relació a dues situacions que es poden donar, per exemple, en temes de menors, és a dir, quan fem la mediació que pot ser alternativa al procediment judicial, sobre si seria adequat o no el poder substituir la víctima. Una de les situacions que em ve al cap és quan la víctima, que pot ser un jove o un adult, està doncs molt posicionat, se sent molt enfadat i vol que aquest procés judicial continuï i, per tant, l'única alternativa per ell és que s'arribi a judici i que hi hagi una sentència. Com valoreu en aquest cas aquesta possibilitat, si seria o no adequada? I una altra situació també que em ve al cap és quan la víctima és una persona jove, és un adolescent també, que moltes vegades també estan molt posicionats
se senten molt malament, tenen molts desitjos de venjança i com a contrapartida trobem uns pares que, per exemple, són més favorables a poder participar en un procés restauratiu. Quina és la vostra opinió en relació a aquest tema? Gràcies. I would like to say something about the first question. En relació a la primera pregunta, la víctima enfadada. La víctima enfadada que vol un judici contundent. Clar, davant de casos greus, sovint les víctimes que participen en processos de justícia restaurativa volen que el cas arribi als tribunals, evidentment, i que hi hagi una condemna justa i proporcionada a banda del procés restauratiu. Des de la meva experiència, per norma general, en el cas de casos greus, de delictes greus, és més aviat una norma i no una excepció. Ara bé, la qüestió delicada és el cas de la víctima enfadada. Perquè a vegades pot ser un sentiment d'una víctima que considera que només hi haurà justícia quan hi hagi una sentència, a banda del diàleg restauratiu. I jo crec que totes les mediacions tenen una estructura similar. Si la persona està aferrada al seu enuig i no estan oberts a escoltar l'altra part, aquí tenim un problema. Com he dit abans, nosaltres no busquem a perpetradors que es vulguin disculpar i que diguin, no, jo sento molt, tot ara serà meravellós. No. Ara, de la banda de les víctimes, el mateix aplica. No estem en búsqueda de víctimes que ja estiguin necessàriament llestes al perdó, preparades pel perdó, madures pel perdó. El que ens calen són persones obertes al diàleg, a escoltar el que l'altra part vol dir. I si estem atrapats en l'enuig personal, és molt difícil tenir les orelles obertes. I per nosaltres això és motiu suficient com per no iniciar un procés de diàleg o de restauració amb aquella persona, com a mínim. Sí, en relació a la qüestió de l'enuig, de la ràbia, és, sens dubte, molt important que tant la víctima com el perpetrador estiguin en el lloc adequat a nivell personal. Per això dic que la justícia restaurativa és molt, molt difícil a vegades de assolir, perquè a vegades mai no arribem a un punt en què la víctima i el perpetrador estiguin sincronitzats, que estiguin madurs emocionalment per establir un vincle. I jo em considero molt afortunat pel fet d'haver pogut sincronitzar-me amb en Craig. Però, esclar, aquesta sincronització a mi m'ha costat 15 anys i molt de temps i molta preparació personal al preparar-me per aquella trobada amb el perpetrador de l'assassinat del meu germà. És un equilibri molt, molt difícil. L'enuig versus la maduresa, etc. I s'ha de gestionar molt, molt, molt delicadament. Nosaltres, bueno, com a base, no? Podríem dir que la gent sap, o considerem que la gent sap, no? El que necessita i el que vol en cada moment, no? És a dir, moltes vegades sí que ara, des que hi ha l'equip de víctimes, el nostre equip segurament ja se'ls atén des d'un primer moment, no? Més abans, però abans quan érem els mediadors que ens acostàvem a les víctimes, que ningú els havia trucat, ningú els havia informat, només amb que se'ls atengui i que es reculli com estan, i així moltes vegades després poden iniciar, no?, un altre tipus de procés. És a dir, jo penso que sí que hem avançat molt amb el amb l'acostament que fem cap a les víctimes, no? I l'acompanyament, que amb això sí que hi ha hagut una millora substancial, i que tothom o totes les parts que participen, no? Tant l'infractor com les víctimes, moltes vegades saben què volen.
nosaltres hem de ser facilitadors per aproximar-los a el que ells veuen que necessiten, que en el fons, no? Jo penso que la paraula facilitador és molt idònia perquè facilita una mica el que ja hi ha de base, no? Per poder recuperar tots aquests processos més autèntics i essencials. Vale, hi ha una pregunta allà baix, no sé si podeu atensar-los al micròfon. I si us sembla, tancaríem després d'aquesta pregunta i donaríem pas a les companyes que han de fer la cloenda. Tu també puges. Hola, bon dia. Primer de tot agrair a la taula l'exposició que esteu plantejant dels diferents programes. Per nosaltres és molt interessant i molt per poder incorporar a diferents serveis, potser, i com a alternatives també a treballar. I jo em plantejava, des de les experiències que teníeu tant aquí a Justícia Juvenil com des del programa de Bèlgica, si hi ha resultats en relació a la incorporació amb aquests programes en relació a la reducció de la reincidència dels delictes, no? En aquest sentit, entenem que hi ha una part de reparació i restauració de la víctima, però també l'objectiu també pot ser, o també entenem que podria ser la reducció dels delictes, no? Per part dels perpetuadors, no? Llavors jo pensava si hi havia resultats en referència a això. Perdona, només un aclariment. Et refereixes recerques sobre la incidència de la justícia restaurativa en reincidència en general o la incidència de participar en projectes concrets amb víctimes substitutòries sobre la reincidència? Amb dos. En general. Sí, ja que hi som. Molt bé, doncs em sembla que li toca a la Catrín, jo crec, això. I a la Lídia, també. Ok, I give it a go. Molt bé, ho intento. Pel que fa a la primera pregunta relacionada envers els grups de diàleg, seré molt breu, eh? És massa aviat com per concloure res, no ho sabem encara. Només hem tingut un grup que hagi transitat per tot el procés i per tant no podem encara respondre a aquesta pregunta. D'altra banda, una resposta, clar, hauria de ponderar-se amb un conjunt de grups, oi? Perquè els resultats d'un sol grup, clar, no serien significatius, no seria representatiu. Al mateix temps, jo també seria molt cauta pel que fa a l'ús d'aquest tipus de criteris per medir l'èxit del diàleg, eh? Perquè no és aquest el criteri d'èxit, des del meu punt de vista. Perquè el que els participants i facilitadors perceben com un resultat exitós, doncs és molt difícil de medir, no se sap. I clar, la reincidència seria un paràmetre bastant limitat de medir resultats que són molt heterogenis i molt rics. Durant la pausa ho parlàvem també. En aquests grups el que fem és plantar llavors, i a vegades les llavors creixen molt ràpid i veiem com hi ha gent que es retira d'aquest món de la delinqüència. Ara bé, hi ha llavors que triguen més a créixer. I hi ha gent que fins i tot després d'haver participat en aquest tipus de grups, doncs poder, no sempre resulta senzill, o com a mínim des d'un punt de vista científic, doncs dir que això té una repercussió directa en la reducció de la incidència delictiva. És una molt bona pregunta, però jo sóc molt, molt, molt caut a l'hora de respondre-la i d'utilitzar aquest enfocament per avaluar la nostra feina, perquè crec que no és vàlid. Ara bé, la pregunta genèrica sobre si existeix recerca, sobre els efectes dels processos de justícia restaurativa en la reincidència. Sí, hi ha recerca al respecte i hi ha recerca que ha mesurat la reincidència de persones que han participat en justícia restaurativa. Hi ha una altra recerca que és molt interessant perquè és més qualitativa i és la repercussió o l'impacte en els processos personals, és a dir, en els processos en què els infractors avaluen
quina seria la seva vida sense delinqüència i perceben aquesta vida sense delinqüència de manera més positiva. La recerca sobre reincidència, doncs no tenim uns resultats espectaculars en aquest àmbit. Ara bé, hi ha moltes recerques que sí que il·lustren que hi ha un vincle directe, eh? És una resposta molt genèrica, però és que jo crec que no hem de donar una resposta gaire detallada ni romàntica. People have been involved in crime and in a criminal lifestyle for years. Hi ha estat en un entorn delictiu durant anys. Algú que té poc capital social, formació, bons contactes familiars, una bona vida professional. Aleshores, no serà que la participació en un procés de justícia restaurativa canviarà tot aquest escenari negatiu. Sovint ens calen canvis a diferents nivells en el capital social de les persones per tal que es cullin una vida diferent. Per tant, i per concloure, sí que hi ha repercussions, sí que hi ha efectes, però no són directes. No hi ha efectes negatius, com a mínim, això sí que és molt bo. Quan analitzem les dades qualitatives, quan analitzem si això ajuda a la gent en aquest camí envers una vida diferent, no hi ha dubte de que és així. Ara bé, per això hauríem de fer una altra ponència sencera per poder-ho explicar. Sí. En aquest cas jo penso que sí, que hi deu haver diferències, no? El que és treballar amb adults o segurament treballar des de justícia juvenil, amb el sentit de que tot això que parlava ara la Catherine, no? d'aquest una persona que té 50 anys o un nano que està entre 14 i 18 anys, naturalment l'experiència vital és molt diferent i també hi ha nanos que cometen delictes molt greus, evidentment, no? Però sí que nosaltres, la nostra mirada d'aprenentatge i d'això d'experiència vital, no? Sí que és determinant, no? En aquests tipus de processos de justícia restaurativa i sobretot amb joves, no? És a dir, que sí que les experiències suposo que fan llavor, no? D'una altra manera, segurament. Però tot i així, nosaltres moltes vegades a l'hora d'intervenir és allò, a vegades passa, no? Dir, hòstia, ha passat per una mediació i ho ha tornat a fer. Bueno, perquè, com dèiem, no, la mediació pot haver, no, és a dir, potser no hem arribat a uns acords, potser d'això, però la mediació no és màgica, és a dir, no? No vol dir que perquè passi un procés restauratiu no hi haurà, és a dir, que potser aquell nano torna a delinquir, no? Però sabem que moltes vegades, per aprendre, no? Hem de tirar endavant, endarrere, no? Perquè es consolidi cert aprenentatge. No? Per tant, nosaltres sempre diem que no hem fracassat perquè som conscients, quan hi ets a dintre del procés, que naturalment s'han fet passos endavant. No? Si tu procures que aquells processos no siguin negatius, segur que seran positius, sobretot també en relació a tot un altre tipus de llenguatge que comencen a sentir, és a dir, potser no estan preparats en aquell moment, però comencen a visionar, no? Tota una sèrie o de fer-se unes preguntes que fins ara segurament no s'havien ni plantejat, i en aquest sentit és començar a posar aquestes llavors que esperem, no? Que potser en el moment actual no, però més endavant sorgeixin. Anys abans jo sabia que sí que deien que tenia clara incidència, és a dir, que hi havia menys reincidència. Ara mateix no conec els números i t'enganyaria, sí, però que afavoria la no reincidència fa temps sí que havien dit que sí. I aquí sí que es valora el tema de la reincidència, vulguis o no, si més no com a curiositat, no, de veure què passa, sí que és un element que es té en compte i que nosaltres a l'hora d'intervenir, perquè nosaltres podem intervenir fins a tres processos amb joves, aleshores nosaltres sí que és una, no? Sí que és un element que tenim en compte, no? De veure, d'individualitzar, no? Si podem, la mediació a cada cas. Just about a small point. A mi m'agradaria afegir un punt molt senzill. Sabem, totes i tots, aquí presents, que el que fem funciona. I esclar, és una pena, eh? Haver d'esperar a implicar-nos amb la justícia restaurativa abans de saber quin valor té. Ara, ens hem de plantejar com podem valorar, com n'és d'útil, oi? Hem de medir-ho. Hem de medir-ho ara. També al mateix temps hem de ser molt vigilants amb el concloure segons què. Plantem llavors, d'això no n'hi ha cap dubte, i això es manifesta de manera molt plural i en molt de temps, en un procés llarg de temps. Ara, el que fem, sens dubte, és molt, molt, molt potent. Des del meu punt de vista, tot el que puguem fer serveix. Comentar que
no? Quan es té aquesta curiositat pels estudis de reincidència o hi ha més, no? Una cosa més elaborada per com influencia l'experiència d'un procés restauratiu en el viatge o en el procés de resistència. Realment tornem una mica a caure en aquesta idea, no? En posar el focus en l'infractor. Jo crec que precisament avui és un dia en el que hem vist l'impacte tan important que poden tenir aquests processos també a les víctimes. Sobre això també hi ha recerques, sobre l'impacte que tenen els processos restauratius a les víctimes, i crec que també és, bueno, no deixen de ser recerques que segurament, no, han de centrar-se en aspectes molt concrets per temes metodològics, però també donen uns resultats molt interessants a tenir en compte. Si us sembla, ho podem deixar aquí. Ara passaran les companyes, la Laura i la Sheila, una mica a fer una síntesi, unes pinzellades de les aspectes més importants. Abans volia agrair a la Lídia, al Nick i a la Catrin la seva participació en aquesta taula rodona, que hem anat elaborant diferents temes de forma així desorganitzada, però jo crec que han permès també moltes reflexions. Agrair també els intèrprets, que estan allà al fons amb una cabina tancats, però que jo crec que també tenen una participació clau amb aquesta jornada, i ja està, dono pas.